Hola a totes i gràcies per haver vingut. Moltes ja me coneixeu, altres no. Jo sóc Montserrat Pellicer i estic en el grup Cercle de Bruixes amb moltes companyes que anem per aquí, que ens reunim en aquesta casa cada 15 dies, excepte aquesta època de pandèmia que ho hem fet online, però ens hem seguit reunint. És un grup de debat i està obert a tothom. Avui volem presentar el llibre Per què veiem dinosaures en les nubes, que han escrit unes amigues i companyes, la Montse Moreno i la Geno Sastre, amb les que portem molt de temps, segles. Compartint idees i pensaments aquí, a la Bombezón, quan era a Bombezón que estàvem allà, i molts de projectes. Elles són catedràtiques de psicologia de la UB, emèrites, emèrites en aquest moment, emèrites i educades en aquest moment. Educades. No, això no. Porten molt de temps, molts anys, investigant. La Montse va ser pionera en els anys 80, la denúncia de l'escola com a espai de construcció de la desigualtat de gènere. I des d'aleshores han vingut col·laborant amb la Geno, amb l'investigació, amb diversos temes relacionats sempre amb la psicologia aplicada a l'educació, entre altres temes també, sempre des d'una perspectiva de gènere, per això. Han publicat també nombrosos articles i llibres, últimament, i les ha portat fins aquí, fins a aquest llibre que estem presentant aquesta tarda. De totes maneres, del llibre una visió més acadèmica us la farà l'Elisabet Almeda, que és amiga catedràtica de Sociologia de la UB i llicenciada també en Ciències Econòmiques i Empresarials. Bueno, té molts projectes d'investigació, té un com ho dic jo, fos graus, diplomatures, sempre també des de la perspectiva de gènere, investigació, moltes línies d'investigació com dones i sistema penal, en aquí sí que també té molta cosa a dir, i bueno, nombroses publicacions, i ella és la que us parlarà més des de la vessant acadèmica de la Montse i de la Geno. Però abans de passar-li la paraula, jo per la meva part i com a lectora no especialitzada en cap d'aquests temes, només voldria fer un petit incís sobre el que ha suposat la lectura d'aquest llibre per mi. Retira un poquito, por favor, Montse. ¿Esto? Pongo detrás del ordenador. Y aprovecho para pediros que, porque me han dicho que pida que firméis o que pongáis el nombre en la lista y para que os publiquen. El llibre m'ha interessat des d'un principi, encara que us he de confessar que no l'he llegit d'una tirada. He anat pensant cada capítol, repensar-lo i tornant enrere a vegades, rellegint les idees que m'han atrapat i sorprès, perquè la meva quotidianitat ara veig el que deia i el que no veia, i em puc plantejar qüestions que abans no ho feia. He pensat molt en la idea que les persones veiem allò per el que estem preparades per veure, i aquí les dones ens ha ajudat molt el patriarcat. En els prejudicis, és a dir, les idees preconcebides, en fi,
tinc més cosetes, però les deixo estar i us passo la paraula a l'Elisabet i després us parlarà la Montse i la Feno perquè els hi pugueu fer les preguntes que vulgueu, d'acord? Elisabet, no sé si necessitaràs un micro. Bona tarda a tothom. Gràcies per convidar-me. Bueno, jo faré una petita breu presentació perquè em sembla que el que volem totes és que parlin les autores. A veure, és una evidència en el meu entorn fàcilment constatable, no? La meva amistat amb aquestes dones, no? La Genoveva i la Montserrat, i també la meva profunda admiració per la seva trajectòria passada, actual i futura, perquè no paren de fer coses. I he de dir que elles m'han conquistat i jo he pogut, amb el seu llenguatge, diria, incorporar dins meu, no? Aquesta passió que tenen pel pensament, com les dones i com les persones construïm el pensament i com a partir d'aquest pensament vivim la nostra realitat, no? Però jo no estic aquí per això, jo estic aquí perquè d'una banda vull presentar aquest llibre, un llibre que s'ho val, un treball, una producció, la paraula és cooperadora, perquè elles sempre cooperen, i aquesta paraula és el món del llibre, una producció conjunta, una gran recerca que fa anys que estan fent, i de fet això és un projecte inacabable, perquè elles de fet fan recerca inacabable, perquè sempre mai l'acaben, no? Sempre segueixen produint. És una recerca aquesta, però molt profunda, sistemàtica, seriosa, i sobretot ens dona eines, no?, per qüestionar tot això de les dicotomies, no?, que les feministes, les activistes, les acadèmiques pensem, no?, que se'ns ha imposat en aquesta construcció d'un pensament patriarcal hegemònic, no? De fet, jo penso, em penso que elles també, que l'única, després de llegir aquest llibre, després de xerrar moltes vegades amb elles, l'única dicotomia que encara jo reconec és la d'opressors, oprimides, dominació, alliberament, vida i mort, tot i que, vale? Potser aquesta afirmació també té les seves contradiccions, perquè potser també hi ha mort en vida, opressores que oprimeixen i opressors que s'ofeguen a la seva opressió, per tant, però aquesta dicotomia encara em guia una mica, no? D'altra banda, perquè crec que estem a cada dona, que la dona per mi és molt important, és central en el moviment feminista de Catalunya, d'aquí, de la nostra ciutat, jo fa temps que estic a cada dona, estic en grups de cada dona, i és un espai per juntar-nos a les dones, reflexionar, no?, com podem construir, com diuen elles, com podem alliberar i percebre un món millor. I elles sempre estan intentant percebre un món millor. Per això són referents de moltes de vosaltres. Clar, jo estudio les presons de dones, estudio la memòria quotidiana de l'època franquista i estudio les famílies monomarentals. I sempre, clar, faig una perspectiva feminista, perquè en aquests temes has de fer una perspectiva feminista, perquè les presons de dones es discriminen les dones, les famílies monomarentals estan discriminades en la biparentalitat i perquè la memòria quotidiana del franquisme les dones han estat invisibles. Clar, és fàcil el meu, però és que elles fan feminisme del pensament, de la construcció del pensament, que és molt més complex. És un llibre feminista, però el que m'ha agradat és que no declama feminisme. Jo en els meus llibres sempre, des de la perspectiva feminista, des de la perspectiva no androcèntrica, i en canvi el seu llibre està amarat de feminisme perquè la seva construcció no pot ser entesa sinó com una recerca feminista, no?, que va començar fa 300 anys, que continua i que segur que continuarà. No només elles, sinó elles, i com elles sempre diuen, elles i tots els seus equips. I a què em refereixo quan dic que és un llibre feminista? Em refereixo que per reproduir els privilegis, les feministes ho sabem, per reproduir les desigualtats i les opressions, és indispensable una construcció fragmentada dels plànols de la societat. Fragmentar. Si ens fragmenten, reprodueixen les opressions. És més fàcil pel dominador, no?, discriminar-se. Aquest llibre, en canvi,
no fragmenta, vol integrar la humanitat i el seu entorn, en tant que espècie, no? Dones, homes, persones, com part de les espècies, com part dels éssers vius. I això és una manera feminista, ecofeminista també, no? I d'altra banda, elles trenquen amb aquesta tan sovintejada distinció de la part cognitiva, no? I la part emocional. Els catalans i les catalanes direm el seny i la rauxa, no? Una mica el seny, la raó, la racionalitat i la rauxa, les emocions, els temperaments, l'impulsiu, no? En el fons, tot el que se'ns ha atribuït a les dones històricament per controlar-nos, diguéssim, per controlar-nos en aquest rol. I elles, aquesta separació, raó, sentiments, raó, emoció, que ha sigut clau per controlar-nos, demostren que és una fal·làcia, no? Que el pensament i l'emoció s'entrellacen. Passa, clar, elles ho explicaran molt més bé, no? Però l'important a mi, el que em motiva, no trenquen aquesta dicotomia entre els processos de construcció del pensament i els processos de socialització, no? com a sociòloga, no? que veig, i els processos cognitius del coneixement. Trenquen aquesta dicotomia entre tot això perquè consideren que estan lligats, intrínsecament lligats, i que només una operació interessada, academicista, de voluntat, quasi i de política, no? i de cientifisme mal entès, no? Pot arribar a fer aquesta distinció. No? Això no vol dir que no s'hagin d'analitzar per separat a vegades, però no des del prisma de la dicotomia. Això és el que també em porta les seves reflexions. Diuen, la cooperació és una propietat de la vida. És que hi ha frases que les has de llegir moltes vegades. Elles han posat en pràctica la cooperació en la seva vida privada i en la seva vida pública, tot i que la pública i la privada, en el seu cas, s'han mesclat moltes vegades com a bones feministes. El seu entorn ho constatem, això. Constatem aquesta necessitat de la cooperació. Una altra cosa d'aquest llibre, és un llibre vital, és un llibre de bon rotllo, és un llibre que et dona energia, és un llibre alegre en aquest sentit. No és fàcil de llegir, però és fàcil de llegir, depèn del dia que tinguis, no? És un llibre que t'omple, que et serveix, no? Diu, la necessitat de procediments cooperatius entre els diferents éssers vius per mantenir i fer prosperar la vida a la Terra, no? Després diuen, només és possible allò que ets capaç d'imaginar. Per tant, només si creiem que pot existir un món millor, serem capaces de construir-lo. I elles ho creuen, això. Elles creuen que hem de construir un món millor. I de fet s'hi han dedicat, jo crec, tota la seva vida. Diuen, per exemple, no? altres frases que navegar con el pensamiento de lo particular a lo general y viceversa. Navegar con el pensamiento. Pensamiento, acciones, sueños actuando sobre sí mismo, descubriendo mundos impensados, mundos insólitos. Soñar los sueños, actuar sobre la acción. Sí, son cosas como molt provocatives y molt de rebel·lió també i de sentit, no? I sempre repensar, ressentir, no? I així van creant la teoria dels models organitzatius, que és la seva gran aportació a la psicologia, a les ciències socials, a les ciències cognitives i al pensament. Que també, jo sempre ho veig des d'aquesta prisma feminista, incorpora l'ús científic, perquè són científiques socials, són científiques, són acadèmiques, són investigadores, i el coneixement quotidià, i aquesta interrelació. I després, ja coneixem, diuen, projectant categories que ja coneixíem abans, perquè de fet volem que el nou s'adapti al que ja coneixíem, perquè això ens dona seguretat. Per tant, jo veig el núvol, veig una forma del núvol, i aleshores jo veig un dinosaure, i com diu el títol. Però clar, per fer-ho, la nostra ment prèviament ha tingut que veure dinosaures, ha tingut que projectar dinosaures. I és aquesta projecció el que ens construeix la nostra realitat. Per tant, la nostra realitat parteix de les nostres categories.
no? O el segon exemple que diuen, jo miro la línia aquesta que separa la paret del sostre, la línia, això m'ha agradat molt, diu, miro la línia que separa la paret del sostre i clar, el meu cap va fent, vaig mirant la línia i el meu cap es va movent i vaig construint la línia, però clar, com que el meu cap es va movent, queden buits, perquè és el meu cap aquí, el meu cap aquí, el meu cap aquí. I què passa amb aquests buits, diuen elles? Llavors diuen, aquests buits els omplim amb els nostres registres que tenim de la nostra experiència, els omplim, els complementem, els articulem i finalment veig tota la línia. Però veig tota la línia perquè jo omplo els buits amb el que jo ja tenia pensat i al final veig la línia recta que separa la paret del sostre. I per tant, això és la realitat, però és la meva realitat. Llavors aquí també la seva crítica a que ningú posseix la veritat, ni una sola realitat, sinó que hi ha moltes realitats. Aquesta és la meva i és la meva construcció personal perquè jo veig la línia així i omplo els buits de la línia amb segons la meva època, segons la meva cultura i segons els meus registres anteriors, no? I això també és com molt... Per tant, ja per acabar, no? El llibre consolida, no? Noves eines, nous conceptes, partint d'una continuïtat de totes les seves recerques i d'un procés llarg que porta però que és inacabat. No? I aquí també m'agradaria comentar que elles no es queden amb la crítica dels models de construcció del pensament, que elles creen un nou model, no? però a partir de la crítica, sinó que a més fan propostes d'interpretació. No? I en aquest sentit, ja per acabar, m'agradaria llegir, no, l'última frase del llibre, perquè l'última frase per mi és clau i després el que volem és escoltar-les amb elles. No? I diu, uno de los remedios, i a més aquí hi ha cada dona, per això dic que és un llibre feminista i pensat per millorar, no, la nostra societat des d'una mirada àmplia, crítica, diversa, perquè creixem en aquesta diversitat. No? Podria anar dient coses, però prefereixo sentir-les amb elles i acabar amb aquesta frase. Diuen, uno de los remedios empieza por repensar el mundo y actuar sobre él, incomodar a los poderes establecidos sobre injusticias, no aceptar las inercias que nos proponen y empezar a creer en la fuerza del todo silencioso, de la suma de pequeñas fuerzas insistentes, cada una de las cuales es frágil, al igual que las fibras de un grueso cable, pero unidas a otras se vuelven irrompibles y pueden arrastrar al viejo mundo hacia el territorio de renovadas formas de solidaridad, de aquella solidaridad que hizo posible la vida, ¿no? I això són elles, la solidaritat, no? Que elles demanen sempre, no? Per tant, jo acabo aquí i el que vull és escoltar-les amb elles. Va sortir a la llum fa uns quants mesos, però va venir el Covid i ens va impedir presentar-lo de manera presencial. Hem fet presentacions però de manera presencial i estem molt contentes avui de poder-ho fer justament aquí, a Ca la Dona, que és un lloc que ens porta molts records i és un lloc molt important per totes nosaltres. I dit això, voldria donar moltes gràcies a les persones que acaben de parlar, que són amigues i companyes,
però també a les persones que han fet possible aquesta presentació, com pot ser la Loredana, com pot ser la pròpia Montse, com pot ser la mare que ha fet una bona feina, ha treballat molt per això, i en general per tot el grup de bruixes de les que jo també formo part. O sigui, també sóc una bruixa, jo no tinc escombra, però també sóc una bruixa. Què vol dir això? Que estem reivindicant moltes coses. Totes nosaltres sabem que a les últimes dècades s'ha produït una molt important evolució amb el feminisme, perquè s'han aconseguit moltes coses. Els que tenim uns quants anys hem vist com canviava la manera de viure de les dones i com podíem tenir accés a llocs que abans no podíem tenir, tant amb la feina com amb el privat com amb el públic. Per exemple, ara veiem senyores que condueixen un autobús, això abans era impensable, o dones que són astronautes, que també era impensable, o que la quantitat de dones que hi ha a la universitat supera la quantitat d'homes. I tot això ens ha enriquit i ens ha fet obrir els ulls a molta gent. Jo crec que una de les principals coses adquirides importants és el fet de que hem construït xarxes a nivell mundial, xarxes de solidaritat entre les dones en els 5 continents, que això ha permès que moltes vegades, o quan hagi sigut necessari, fer accions conjuntes a tot el globo de terrestre, a tot arreu, a tot el món, sincronitzat. I aquestes accions han pogut fer arribar les nostres veus inclús aquelles orelles que estaven sordes a el que nosaltres dèiem. I també ha fet que moltes dones que deien que els problemes que tenien eren personals se n'adonessin que això és una qüestió social. Bé, doncs aquests progressos, malgrat tot, no han aconseguit que desaparegués el patriarcat. Per què? Doncs perquè el patriarcat està incrustat a la ment, al pensament i a l'inconscient de les persones que han sigut educades en aquesta cultura patriarcal. Bé, una de les qüestions que ens plantegem, no en el llibre, ara estic dient coses que no diuen en el llibre, però que ha sigut conseqüència de que aquests mesos que estava el llibre ja publicat ens hem anat pensant i mirant quines aplicacions es pot donar a aquest llibre, que és molt teòric, la teoria dels models organitzadors, però que no serviria per res si no fóssim capaços d'aplicar-ho i fer-ho servir. Bé, doncs nosaltres hem pensat, aquí tenim el llibre, la portada, que ja la coneixeu, hem dit que el patriarcat viu en la ment de les persones. Canviar la manera de pensar de la gent equival a canviar els models organitzadors que construïm sobre la realitat. No desapareixerà fins que no canviï la manera de pensar de la majoria, el patriarcat. Per això fa falta creure que és possible. És a dir, quan volem aconseguir una cosa, el primer de tot necessitem pensar que és possible. I això em recordo una anècdota que vaig sentir una vegada d'uns muntanyers que van assolir una fita molt difícil, no? Pujar en una muntanya que no hi havien arribat mai a ningú per la vessant que ells van anar, i que quan van baixar els van entrevistar. I la persona que els entrevistava els va preguntar com heu aconseguit arribar-hi? I un d'ells va dir, és que no sabíem que era impossible. Si ignorem la impossibilitat de les coses, ho podem aconseguir. Si pensem que és impossible, no ens mourem. Per tant, una de les primeres coses que cal fer és
creure que les coses que volem aconseguir són possibles. I la segona qüestió és, la segona cosa és, està secular ara, és buscar estratègies que ho facin real, allò que hem cregut que era possible. Bé, una de les coses que ens hem preguntat és, ha existit sempre el patriarcat? Per respondre'm això, per convèncer-nos que es pot viure sense patriarcat, no hi ha res millor que veure, analitzar o veure si a la història de la humanitat, que és molt llarga, hi ha hagut societats que no són patriarcals i si n'hi ha ara encara algunes que ho siguin. Això ens afirmarà amb la idea de què és possible. Bé, doncs aquí tenim una senyora que tothom coneix, és molt coneguda, que en diuen Venus de Willendorf. Actualment estan sortint molts llibres, molts treballs d'arqueòlegs i antropòlegs, dones, que estan rectificant moltes de les fal·làcies que, o de les falses interpretacions que feien els arqueòlegs homes. Clar, l'accés a la universitat de dones canvia moltes coses, perquè ens obliga a revisar tot allò que estan dient ells, no? Per exemple, aquí la paraula Venus nosaltres no la utilitzaríem. Per què? Perquè s'ha demostrat que això que en diuen Venus en realitat són estatuetes de deeses. Aquestes deeses vivien a la ment de societats que no eren patriarcals. Bé, en tenim aquí una altra. Fixeu-vos que totes les dues, aquí ja suposo dues, però n'hi ha moltes, són estatuetes molt petites, de pocs centímetres, que es troben, algunes d'elles, als enterraments de dones, i algun home també. I fixeu-vos que tenen molt marcat la característica de la dona com a reproductora. Sembla que estiguin embarassades i mireu quins pits que tenen per alimentar. I aquí tenim un altre exemple, no? Bueno, n'hi ha molts però només n'hem agafat dos. Perquè aquestes societats tenien deeses per omplir buits de coses que sobre les que s'interrogaven. I una de les més importants era per què la dona tenia la capacitat de reproduir-se. I aquestes societats desconeixien la paternitat. Per què? A nosaltres ens sembla molt, molt estrany que desconegui la paternitat. Però quan una cosa ja està descoberta és molt fàcil de dir, això és evident. Entre el moment en què es produeix l'acte sexual entre un home i una dona i el moment en què la dona apareix, passen 9 mesos, és a dir, passa molt temps. Però, és més, no tot coi dona lloc a una reproducció, ni molt menys. Bé, doncs llavors, descobrir això va ser un dels descobriments importants, dels primers descobriments importants de la humanitat. Però quan s'ignorava, veien a les dones com una cosa molt... tenien una potestat que no tenien els homes, que era la de portar fills al món. Per això feia que la deessa, la gran deessa, fos una dona i l'associaven també amb la terra mare, que també donava fruits i que també reproduïa. Bé, doncs, en aquesta època, les pintures, estic parlant del paleolític i després també parlo del neolític, trobem a les pintures rupestres figures com aquesta i moltes altres que i també figures de caça, de caceres, però el que no es veu són figures de gent barallant-se, ni de guerres, ni d'armes, sinó simplement això ens dona a notar que és una cultura que estava sobretot assentada sobre una actitud molt pacífica, no? I sembla que aquestes cultures eren realment pacífiques. No hi havia grans diferències entre les persones, tothom tenia el seu lloc,
no patien gana, hi havia distribució d'aliments i estaven regides per dones. Les dones tenien una gran preponderància. No podem parlar de matriarcat. Per què? Perquè si parlem de matriarcat, sembla que ho estem oposant a patriarcat. I el matriarcat és molt diferent del patriarcat. No hi ha el domini d'un sobre els altres. Bé, doncs aquí veiem, una vegada que vaig estar en unes coves que es deia Cova del Tito Agustí, no sé si vosaltres la coneixeu, Astúries, a Ribadesella, i vaig fer unes quantes fotos. Hi ha un lloc que en diuen el Camarín de les Vulves, en la que veieu, com aquí veieu, hi han dibuixades per les parets i pel sostre moltes vulves. Els arqueòlegs que ho van descobrir, ho van atribuir, aquí hi ha vulves, doncs mira, que curiós, no? Però interpretat per arqueòlogues dones, ens està dient, encara que no se sap molt bé quin és el seu significat real, però s'està dient que aquí hi havia dones i que les dones eren importants i que tenien moltes coses a fer, i diuen, aquí hi ha unes quantes més. Bé, doncs les societats patriarcals sembla que sí, que han existit. I ara us poso uns exemples de coses que diuen algunes arqueòlogues actuals. Bé, 10.000 anys enrere va aparèixer el neolític aquí a Europa. I sembla ser que fins a finals del neolític va conservar l'actitud aquesta i les societats no patriarcals. La Ryan Esler diu: la ideologia predominant era ginecocèntrica i centrada en la dona, i la deïtat era representada en forma femenina, cosa que no diuen els antropòlegs masculins. Alguns, perquè hi ha excepcions. Aquí tenim el James Meller que diu: tant dones com homes, a vegades inclús persones de diferents orígens racials, treballaven de forma cooperativa pel bé comú. I això ho treu d'algunes publicacions gregues, al principi, que van conèixer aquestes poblacions no patriarcals. Bé, al voltant del 5è mil·lenni, abans de Jesucrist, es troben evidències de diferents onades d'invasions de pobles nòmades que procedien del nord d'Àsia i Europa. I sembla ser que eren gent molt brutals. Inclús diuen que, expliquen els grecs, que tallaven el cap als seus enemics, els penjaven de la silla del seu cavall i després els guardaven a casa seva com un trofeu. Això perquè va fer una idea de lo delicats que eren, no? La Marisa Gimbuta es diu: alguns d'aquests pobles invasors ja portaven armes de metall molt més letals. És a dir, que clar, a part de que eren nòmades i que no estaven assentats, tenien una cultura molt poc desenvolupada, però en canvi sí, com passa actualment també, les armes sempre s'avancen altres coses més importants. Eren governats per sacerdots i guerrers poderosos. Sembla que sacerdots i guerrers poderosos portaven amb ells els seus déus masculins de la guerra i de les muntanyes. I això, després de molts segles, va acabar fent desaparèixer les deues femenines. Però de totes maneres encara en queden residus. I moltes vegades hi ha una cosa molt interessant, els psicoanalistes diuen que la dona té l'enveja del penis, no? Però en realitat el que passa és que fan una inversió, que l'home té enveja de la maternitat. I això ho demostren, per exemple, perquè quan hi ha homes al poder, quan desapareix la societat femenina governada per dones, comencen a aparèixer inversions. Per exemple,
Zeus, que és un dels déus més importants dels grecs, va donar llum, va fer aparèixer Atenea del seu cap. O sigui, ell la va parir, l'Atenea. I la mitologia judeocristiana ens trobem que també Adán dona llum a la Eva a partir d'una costella. I això en trobem, d'aquestes mitologies en trobem moltes. N'hi ha una que és molt interessant també, que es practicava el segle passat encara en alguns llocs d'Euskadi, que és la costum de la covada. Si no t'has sentit a parlar, la covada consisteix en que quan una dona apareix una criatura, quan hi ha la parit, s'aixeca de llit i deixa en lloc el seu marit. Allà on el seu marit simula els dolors del part i agafa el fill, el cuida, i tota la família està pendent d'ell, de si es troba bé, de si no, li dona menjar, el cuida, i la dona es posa a treballar. És a dir, que fixa't, aquesta reversibilitat tan poc legal, no?, que fan els homes d'apoderar-se d'allò que tenen enveja. Bé, doncs una altra pregunta que ens fem. I avui dia és possible viure sense el patriarcat? És a dir, és possible viure en una societat no patriarcal? És real? Anem a veure. Hi ha cultures contemporànies que en les que desconeixen la paternitat i en les que no hi ha patriarcat. Com que a nosaltres ens agrada bastant viatjar, i sobretot viatjar a llocs recòndits on no hi ha turistes, vam fer un viatge a les Isles Trobriand en 1994. Les Isles Trobriand les va posar, diguem, les va fer evidents el Malinowski, que era un antropòleg de principis del segle passat, que va estar visquent amb ells durant molt temps, inclús està enterrat allà. I va estudiar la cultura d'aquesta gent. Són gent molt pacífica, tenen aquí, fixeu-vos, els nanos petits, els joves ja aprenen a pescar, viuen de la pesca, també de l'agricultura. Aquesta és una foto que vam fer amb una de les classes que fan a l'escola, que els ensenyen a conrear la terra. Doncs tenen, a més de que són gent pacífica, desconeixen la paternitat encara. I sí, bueno, estic parlant del 94, suposo que ara continuaran igual, perquè vam estar parlant amb un del cap més important d'allà d'aquestes illes. Bueno, l'arxipèlag és un arxipèlag que està al sud de Papua Nova Guinea, això no sé si us ho he dit, i està format per moltes petites illes. Hi ha una principal, que és es diu l'illa Kiriwira, que és on hi ha el cap de totes les poblacions d'aquestes illes. Doncs bé, vam estar parlant amb ell, ens va estar explicant, ens va ensenyar molt amablement tots els secrets, diguem, del poblat, i ell estava totalment convençut de que no existia la paternitat. En el seu idioma no tenen cap paraula que sigui equivalent a pare. El que nosaltres en diríem pare, per ells és el marit de la mare. La mare apareix quan l'esperit d'un avantpassat s'introdueix en el seu cos, i aquests esperits viuen en una illa que és tabú, que no s'hi pot anar. I n'estan tan convençuts que quan ells cada any fan un viatge, uns quants, per donar la volta a totes les illes, quan tornen i es troben, bueno, el viatge aquest dura més o menys un any, i quan tornen i es troben que la seva dona té una criatura, es posen molt contents i ho celebren, no? Perquè pensen que un esperit avantpassat els ha fet el regal d'introduir-se al cos de la seva dona. Bé, aquí tenim una imatge
va ser la casualitat que quan estàvem allà se celebrava una festa que era molt important, que era la festa de les dones, en les quals es feien, intercanviaven regals entre elles, i veieu aquí sobretot faldilles d'aquestes que rivalitzaven aviam qui en feia més, aviam qui era més generosa. I aquí tenim una panoràmica, no? Era un dels llocs importants del poblat, i aquí deixaven aquest espai per les dones, pels seus intercanvis, i els homes estaven a la perifèria, quasi tots, i la majoria d'ells cuidaven de les criatures. Aquí en tenim un que és una dona, però els pares cuidaven, bueno, els pares no, els maris de la mare cuidaven aquestes criatures mentre les dones feien les seves cerimònies i les seves trobades. Aquí teniu un altre exemple, i aquí teniu una bruixa, una petita bruixa que està filmant. Soc jo, clar. Aquí ens van acollir molt bé i van fer una demostració dels vestits tradicionals que portaven i d'una dansa que feien noies i nois. Bueno, i aquí estem, la Genoveva, jo i un amic que venia amb nosaltres també, érem uns quants, i estem parlant amb les noies aquestes. Bé, després vam anar a Papua Nova Guinea, perquè clar, era el lloc on vam aterrar quan vam arribar, a Port Moresby, i clar, no ens vam perdre, ens vam voler perdre fer un viatge pel Sepik, que és un dels principals rius on hi ha les tribus més primitives. I allà vam veure espectacles molt interessants, perquè també vam tenir la sort de veure una festa que hi havia, que era la festa de danses, que diferents tribus anaven allà i es manifestaven i feien la seva festa i les seves danses. Però fixeu-vos bé en quin tipus de danses són, no sé si ho veieu, eh? Hi ha aquí una exhibició de la seva masculinitat, i fixeu-vos com són tribus guerreres, eh? Aquí en tenim un altre exemple, fixeu, armades hasta los dientes, no? I això que era una festa. Bé, doncs aquí veiem que allà on hi ha patriarcat, aquí eren absolutament patriarcals tots, allà on hi ha patriarcat hi ha violència, i on hi ha matriarcat hi ha unes relacions equitatives. Bueno, i finalment només fer un esment de la societat Mosso, és una societat que està portada per dones, però fixeu-vos, aquí tenim una... La que governa les famílies, són famílies molt numeroses, amb el que hi ha una dona, que és, podríem dir que és la matriarca, entre cometes, poseu, però és una persona que s'ocupa de dir el que ha de fer cada persona de la seva família. I fixeu-vos, ella és la que treballa més que ningú. És a dir, la que té el poder és la que treballa més que ningú. Bé, aquí tenim algunes exemples, però ja això ho passem perquè seria una mica llarg d'explicar. Bé, aquí ens preguntem si el patriarcat és reversible. Sèneca li va dir a Neró: el teu poder resideix en la meva por. Si jo no tinc por, tu ja no tens poder. De fet, li estava dient: el teu poder, el poder no està en tu, està a la meva ment. Jo sóc el que mana sobre la meva ment. Per tant, si jo avui no et concedeixo el poder, tu ja no tens poder sobre mi. Bé, sent dir que el primer pas per revertir el patriarcat és creure que és possible, el segon consisteix en canviar la manera de pensar d'una àmplia majoria social, que és canviar precisament el poder. Bé, llavors anem ara a parar
Què podem fer per canviar el pensament? Aquest llibre tracta precisament d'això, de com construir el pensament. Aleshores, ens pot ser útil per aconseguir la segona fita, és a dir, com fer que la gent canviï el seu pensament, com col·laborar o quines accions podem portar a terme perquè aquest pensament canviï. Ens pot donar instruments, la teoria dels models organitzadors, instruments pel canvi. La pregunta que ens fem és què fem quan pensem? Moltes vegades ens hem preguntat per què aquesta persona que jo estimo pensa tan diferent de mi amb aquest assumpte? Per què no veu el que jo veig? Per què veu coses diferents? Bueno, doncs ens preguntem, per això hem de veure quins són els processos mentals que ens permeten conèixer el que passa al món, aquest món que ens aporta. És a dir, com construïm allò que en diem realitat. La realitat no és la mateixa per tothom. Per això la gent es baralla, no? Per això hi ha tantes discussions. Bé, posarem un exemple partint de molt senzill, partint de la percepció, no? Si la gent no percebem sempre totes les mateixes persones una mateixa realitat, no la percebem igual. Posarem un exemple. Per què? Perquè tota percepció és una interpretació. Si no hi ha interpretació, no hi ha percepció. Per tant, tota la realitat, tot el que diem realitat, és inventada. Aquí tenim aquí veiem un triangle, no? Però podem veure un triangle, però aquí no hi ha un triangle, hi ha tres angles només dibuixats, no? Però per què veiem un triangle? Doncs perquè tenim la idea de triangle i busquem que aquesta realitat que veiem s'acopli amb allò que nosaltres sabem. És a dir, el que fem és un procés de transformar allò que veiem en una cosa que ja tenim nosaltres. Però no només això, sí que aquí no hi ha només un triangle, aquí n'hi ha dos, podem veure dos, no? Els veieu? No, no els veiem, però no cal dibuixar-los per veure'ls, mireu. Només fent això, i ara veiem dos triangles. I un superposat a l'altre, no? Aquí no hi ha dos triangles, ni siquiera els hem dibuixat, ni siquiera hem dibuixat angles. Per què? Perquè la nostra percepció interpreta això que estem veient. I això passa no només amb aquests mascars. Veurem un altre exemple. Aquí què veieu? Un senyor o un home? De front o de perfil? Doncs segons com ens el mirem, no? Si contemplem això que estic ara dibuixant, el veurem de perfil. Però si ens centrem en l'orella, per exemple, i mirem d'aquest altre cantó, veiem que hi ha una cara que mira de front però que és la meitat. Què estem fent aquí? De nou estem interpretant. Estem projectant el que sabem en el que veiem. Això no ho veiem, però creiem que ho veiem. Bé, allò per analitzar una mica més, aquesta senyora segur que la coneixeu tothom des dels llibres de batxiller, no? Però que ens servirà per il·lustrar què és un model organitzador. Aquí tenim, podem veure una dona jove o una dona gran, no? No les dues a la vegada, però sí alternativament. Mireu, si això que estic passant amb la fletxeta és el nas, això és l'orella, això és la boca, això és la barbeta. És a dir, agafem trossos del dibuix i els donem un significat. Això significa el nas, això significa l'ull, això significa la boca i això la barbeta. Però, ara que hem vist aquí una senyora gran, podem veure una noia jove? Sí, clar que sí, no? Segur que moltes de vosaltres ja l'esteu veient, no? Bé, doncs què fem quan veiem una dona jove?
veiem això d'aquí, que abans era, això és la galta, està de perfil, i això és l'orella. I això és un collar, i això és el coll. Lo que és important és veure com, segons... Se m'escapa, eh? Segons que ens centrem en uns elements i donem un significat amb aquests elements, segons que relacionem entre si aquests elements que hem donat significat, en traiem unes conclusions o unes altres. Diem, això és una cara d'una dona gran o és la cara d'una dona jove. Diem, doncs aquí tenim diguem, a l'eix principal del que en diem un model organitzador. Això no només passa quan veiem una figura d'aquestes, això passa contínuament, quan llegim un llibre, quan anem al cine, quan discutim amb una persona, quan estem escoltant una conferència. Per què? Perquè el nostre cervell és incapaç de retenir tot el que veu, el que sent, el que toca. I llavors fem una selecció d'aquells elements que ens semblen importants. Aquests elements que ens semblen importants els relacionem entre ells per construir alguna cosa que tingui un sentit, que sigui un triangle, que sigui una cara, i llavors d'aquest conjunt traiem unes implicacions, és a dir, atribuïm un significat al tot. Bé, al fer això hi ha moltes coses que no tenim en compte, que no donem significat, no ens semblen significatives. Per exemple, aquí no he parlat ni dels cabells ni d'aquesta aquesta toca que porta ni d'això, perquè això no és significatiu. Lo important per nosaltres en aquell moment era això. És a dir, que aquelles coses que no ens semblen importants no les considerem significatives. Això està passant amb tot. Passa amb la ciència, per exemple. Què passa quan un estan parlant d'arqueòlegs, no? Quan és un arqueòleg home que interpreta uns fets, deixa de costat unes qüestions i només se centra en les que li interessen, és a dir, projecta el seu pensament en allò que veu. I això és una cosa que ens passa contínuament, contínuament. Bé, això ja ho hem dit, no tothom interpreta allò que veu de la mateixa manera, però quan observem un objecte o un succés, seleccionem unes dades, retenim aquesta paraula dades, li atribuïm un significat, les organitzem i ens traiem unes conclusions, unes implicacions. Per tant, definim un model, bé, el resultat d'aquest procés és allò que en diem realitat. Però fixeu-vos que si agafem l'exemple de les cares, quina és la realitat que hi ha allà? Una dona gran o una dona vella? Quina és la realitat? Vale. Això, aquesta mateixa idea, projectem en la societat, projectem en el que passa cada dia, projectem en la política, projectem en el que vulguem. Perquè un dels exemples més frapants, si ho mirem amb una mirada de models organitzadors, si mirem la tele quan estan discutint amb una sessió del Parlament, per exemple, veiem que un mateix fet, els d'un partit treuen uns datos, diuen per què va passar això i això i això, i per tant això, la conclusió que en trec és aquesta. Però d'aquest mateix fet, un altre partit, que sigui d'una altra ideologia, traurà els mateixos o uns altres elements, els hi canviarà el significat i traurà unes conclusions molt diferents. Bé, doncs llavors d'aquí en traiem la conclusió de que la realitat no és el que nosaltres veiem.
encara que amb algunes coses coincidim. Bé, aquí dono la definició d'un model organitzador, però que el passo perquè és més teòrica i a més tenim en llibre. Però d'aquí podem treure la conclusió de que les nostres accions no tenen com a referent la realitat objectiva, sinó els models organitzadors que nosaltres construïm a partir d'aquests observables. És a dir, que no actuem segons allò que passa realment, sinó segons allò que nosaltres creiem que passa. Perquè les nostres creences és l'única realitat que acceptem com a veritable. Per això un conegut meu, molt savi, que ara ja va morir, deia: la veritat és la invenció d'un mentider. I en part tenia raó, pot ser discutible la formulació, però tenia raó, perquè la veritat canvia segons els temps, a la història. Si vosaltres agafeu qualsevol llibre de història de les ciències, veure com les veritats científiques han anat canviant moltíssim al llarg de la història. I cada generació ha cregut que era veritable o que era cert allò que ara diríem que no ho és. Per tant, aquests models organitzadors són molt importants, però aquests models organitzadors poden canviar. No només poden canviar, sinó que canvien. Per què? Perquè el canvi és el natural. Ens pensem que el canvi és un accident, i això no és cert. El canvi és continu. Per què? Perquè les persones canviem, canviem físicament, canviem de pensament, i això és bo que passi, perquè vol dir que si no ens quedaríem estancats. Les societats canvien de pensament, tot és un canvi, i si tot canvia, els models organitzadors també canvien. I si aquests models organitzadors canvien, vol dir que poden canviar. Per tant, ja tenim aquí un altre instrument per dir, bueno, la realitat la podem canviar. I també veurem que hi ha tantes realitats com creences. La gent que té una creença molt, molt aferrada, tant sigui científica com religiosa com de qualsevol tipus, no admeten que se'ls contradigui, perquè les creences estan incrustades també en el pensament humà. Bueno, sí, és real la realitat i són certes les veritats. Bueno, ja no cal que us contesti, perquè em sembla que ja ho heu vist. Quan una persona canvia el seu pensament, està també canviant la seva realitat. Quan nosaltres estem en una situació, per exemple, que ens sentim molt tristes, si canviem, quan estem tristos és perquè estem pensant en una cosa negativa. Hi havia un savi de filòsof de l'antiguitat que deia: les persones no estan distorsionades per les coses, sinó per la idea que tenen d'aquestes coses, és a dir, pel significat que donen aquestes coses. Sí, i això és molt fàcil de veure, no? Perquè, per exemple, una paraula pot ser en un moment donat un insult que molesta, o pot ser algú que et faci riure, no? Depèn de qui te la digui, depèn com te la digui. Una mateixa cosa pot tenir significats molt diferents. Bé, llavors, d'aquí en diem que quan un ampli col·lectiu de persones canvien els seus models organitzadors i ho fan tots en la mateixa direcció, la societat canvia i construeix noves realitats i noves veritats. Això els que es dediquen a la publicitat saben molt bé com manejar tot això. Gràcies a ells podem anar vestides totes d'una manera o vestides d'una altra, les modes canvien. És a dir, és molt fàcil, relativament, però una societat pot canviar d'un any a l'altre de manera de vestir, i pot canviar d'un any a l'altre manera de pensar,
de votar amb uns o de votar amb altres. És a dir, és molt hàbil, és molt sutil. Això ens porta a afirmar que cada persona només considera veritat allò amb el que, aquelles coses amb les que creu, i només considera possible allò que és capaç d'imaginar. Si no hi ha, si un és incapaç d'imaginar qualsevol cosa, no considera que sigui possible. La realitat de cada persona està dins i no fora del nostre pensament. Em sembla que ja hem passat de temps, no? Bueno, el que ens provoca emocions i sentiments, que també això ho tractem al llibre i jo ara no m'estendré, és el significat que donem a les coses, no a les coses en si mateixes. Per això considerem que els pensaments són una síntesi entre cognició i emoció. I parlem de pensaments. Els models organitzadors que cada persona construeix a partir de la selecció, no ho oblidem, dels fets que observa, constitueixen allò que creu que és la realitat. I aleshores actuem en conseqüència d'aquesta realitat que hem interioritzat. Conclusió. Si volem erradicar el patriarcat, hem de creure que és possible fer-ho. I hem de canviar el significat de moltes de les accions que es duen a terme. La cooperació i el coneixement són eines imprescindibles per aconseguir fites importants. Si les dones tenim la capacitat de cooperar i d'ajuntar-nos, com s'ha mostrat que som capaces de fer-ho, tenim moltes possibilitats de canviar el món, perquè som la meitat, com a mínim, de la societat. Bé, això que he dit són condicions necessàries, no són suficients. Hi ha moltes més coses a fer. Bé, només volia passar així molt de pressa parlar dels orígens de la cooperació, perquè la cooperació és molt important. La cooperació moltes vegades ens hem potser preguntat per què necessitem les altres persones, per què no podem viure bé quan estem soles, per què hi ha hagut tants problemes, han tingut més problemes les persones que han passat el Covid amb soledat. Per què? Pues, és per una qüestió biològica. Aquí tenim una senyora que es diu Lynn Margulis, no sé si la coneixeu, va morir fa pocs anys. És una gran microbiòloga que va treballar estudiant el comportament, entre moltes altres coses, el comportament dels éssers més petits que hi ha en el món, que són els microbis, les bactèries, els virus, no? Aquesta senyora, que era una lumbrera i no va estar reconeguda fins fa molt poc, parlava de les primeres cèl·lules que van existir en el món, els primers sers vius que van existir en el món, eren cèl·lules procariotes. Van aparèixer entre 4.000 i 3.500 milions enrere d'anys. Aquí tenim un dibuix d'una cèl·lula procariota. Era molt senzilla. Tenien això, era material genètic, l'ADN, estava tot suat i barrejat aquí dintre, no hi havia nucli, no tenia nucli, i per comparar-ho, aquestes són cèl·lules eucariotes, que són dels descendents d'aquelles primeres, i que són aquestes cèl·lules són les que constitueixen el nostre organisme. Per tant, aquí us estic presentant els tatatatarà-avis nostres. Aquestes cèl·lules, les procariotes, tenien una costum molt bona, molt, molt interessant, que eren éssers intel·ligents, perquè nosaltres estem convençudes que no hi ha vida sense intel·ligència. Tot ser viu és intel·ligent. El que passa és que la intel·ligència és relativa al medi amb el que es viu, no? Perquè, per exemple, si un mono es posés a tocar l'acordeon, diríem que no,
està fora de lloc, no? No diguem que és un món molt intel·ligent, només si fóssim molt, molt androcèntrics, no? O molt, molt, molt creguts a la nostra realitat. Aquí tenim una bactèria, coli, que traspassa material genètic amb una altra cèl·lula. Perquè aquestes cèl·lules es van anar estenguent pel planeta, per llocs, vivien en llocs humits i amb líquids, però es van anar multiplicant a través de milions i milions d'anys, no tenien pressa, i van anar adquirint característiques diferents per adaptar-se als diferents medis amb els que vivien. I al fer-ho s'anaven transformant, i anaven transformant també la seva constitució genètica. Aleshores passaven aquests genes, els genes que eren els responsables d'una nova adquisició, per exemple, adquirir un flagel, no? Adquirir un flagel permet que es mogui ràpidament, i això és importantíssim, no? O aprendre a sintetitzar l'oxigen, no? O respirar oxigen. Pues aquí veiem un coli, aquest de negre, de negre, és un coli, que transfereix genes amb un Streptomyces, que és una altra bactèria, i li traspassa aquest material. I què passa? Que immediatament aquesta altra cèl·lula adquireix la característica del donant. Bueno, llavors, al llarg d'un temps, això és la primera cooperació. És a dir, gràcies a aquest trasbàs genètic van aconseguir sobreviure, perquè estaven en unes condicions terribles en aquell moment, milions d'anys. La Terra encara no estava del tot conformada com ara. Hi havia moltes erupcions i era molt perillós, però van aconseguir sobreviure gràcies a aquesta cooperació. Per tant, podem dir que la cooperació és una propietat de la vida, igual que la intel·ligència és també una propietat, una característica de la vida. I és per això que nosaltres, que hem heredat aquesta propietat, no només hem heredat les cèl·lules que constitueixen el nostre cos, que totes elles, molt variades, evidentment, però són descendents d'aquelles cèl·lules primitives. No hi havia altra, al món només hi havia aquelles. Per tant, no només ens van transmetre el seu cos, sinó també el seu comportament. Per què? Perquè era un comportament exitós, un comportament que va permetre la vida. I això ho conservem. Conservem encara aquesta necessitat de cooperació. I això és un dels bons regals, els millors regals que ens han fet. Bé, això és el que m'he explicat. I al final, per acabar, m'agradaria fer-ho llegint un poema, una petita poesia del Bertolt Brecht, perquè les paraules que diu el Bertolt Brecht jo les trobo que ens serveixen a nosaltres, les dones, en aquest moment. Diu, aquello que no es raro, encontrarlo extraño. Lo que es habitual, hallarlo inexplicable. Que lo común nos asombre, que la regla os parezca un abuso, y allí donde deis con el abuso, ponerle remedio. Y así es, aquí acabo. Gracias por escucharme. Servir para descansar.
Pues descansamos. Para cambiar de tema. Ahora podemos hablar un poco. No estem cansades d'escoltar-vos. No estem cansades. No esteu cansades? No, no, no. Pues mira, no esteu cansades. Jo després tinc una pregunta. Si lo, si primero que acabemos. Dejamos un campo para preguntas. Yo voy a ser breve. Yo voy a ser muy breve. Creo. Espero. Sí, sí, está grabando. Apenas, apenas. Guapa. ¿Te vas? Espera. Continuaré allà on la Montse ha deixat la seva conversa, la seva xerrada, dient que la Montse ha posat... No sé si em ve, eh? Ara que se'n sent, sí. Si no puc cridar. No, no, no. La Montse ha insistit en el poder que té la ment per canviar, la comprensió del que entenem que és la realitat i com aquest canvi ens permet per anar millorant. No? Llavors, jo penso que quan l'Elisabet deia que nosaltres som profundament feministes i que no anem parlant contínuament de feminisme, o sigui, no anem nombrant molt la paraula feminisme, té tota la raó, perquè és una, em sembla que és una estratègia volguda, perquè pensem que el que és molt important, hi ha un tema que és molt important pel feminisme, que és com aconseguir reconèixer el poder que té la ment i com la ment humana i com saber-la utilitzar per aconseguir una millora de la vida de tots els éssers humans i evidentment els de les dones, no? Però donar molta importància al poder de la ment per produir canvis ens sembla algo imprescindible. Sabem que no és suficient, però sabem que és imprescindible i pensem que és un aspecte que a vegades ha quedat relegat dintre del feminisme i que és un error. Llavors, nosaltres ens dediquem molt i ens hem dedicat molt a la nostra vida a intentar veure com es pot generar aquest canvi de ments i per facilitar un determinat canvi, que és el canvi que ens pot portar, que ens pot anar per tant a la violència per arribar a la solidaritat i
i aconseguir una vida millor per tots els éssers vius, pel planeta i per les dones. Llavors, jo m'he dedicat una part de la meva vida professional a estudiar, a investigar quins models organitzadors es poden extraure de les narratives de nois i noies sobre conflictes sentimentals que han tingut i que han viscut i que han escrit. Llavors hem analitzat aquests conflictes, i la primera cosa que queda clara és que nois i noies creen, recreen i rebutgen el patriarcat amb les seves ments. O sigui, si nosaltres llegim els seus conflictes, veiem que estan creant, recreant i rebutjant el patriarcat. Que no estava per tant important. No, que no m'ho. Quan dic que els nois i noies creen i recreen i rebutgen el patriarcat, el que estic dient és que el patriarcat no només existeix a les estructures i representacions socials, sinó que existeix en la vida interna, íntima de totes les persones. I que estem vivint en una societat, en una atmosfera patriarcal molt, molt forta, de la que la gent vol sortir, de que les persones volem sortir d'aquesta atmosfera. Llavors, jo ara començaré a parlar molt breument del patriarcat, i a continuació presentaré una experiència per veure com es pot sortir d'aquest, com un exemple concret d'aplicació de la teoria dels models organitzadors per ajudar a sortir d'aquest patriarcat. Bueno, tothom sap que estem en una societat que té un nivell d'androcentrisme molt fort, que aquest androcentrisme està en el centre de les estructures i de les imatges i representacions culturals, i que per tant totes les persones hem crescut en una societat i estem sotmeses en una societat patriarcal i estem sotmeses a interactuar amb aquest patriarcat. No ens en podem escapar. I això és la primera cosa. Ens volem escapar i ens anem escapant, però ens anem escapant canviant la societat. Aquest és un primer punt que ens sembla molt important. Per què? Perquè sapiguem que tenim, que estem interactuant amb el patriarcat, no vol dir que ho tinguem que copiar. No estem forçades a fer rèpliques idèntiques de les estructures socials amb les que estem interactuant. No. El coneixement no és una còpia. El coneixement és un procés creatiu que individual i col·lectivament anem realitzant amb interacció amb les estructures socials. Però és un procés creatiu. I l'interactuar amb aquestes estructures, el que fem és utilitzar-les. Nosaltres utilitzem les categories socials que ens interessen i ens preocupen, i les utilitzem per donar significat i sentit a la nostra vida. Però què passa? Que utilitzant-les, les anem canviant. I aquí és on tenim molt poder de canvi. No hi ha cap utilització que sigui mecànica, o és fàcil fer utilitzacions que introdueixin canvis.
utilitzar unes representacions socials, en el fons, equival també moltes vegades a transformar-les. I les dones, quan utilitzem les estructures socials i deixem la nostra empremta, les nostres petjades, quan utilitzem unes representacions, unes imatges, unes categories socials, deixem les nostres impremtes a sobre aquestes imatges. I ens constituïm amb un potent col·lectiu de canvi, un col·lectiu que va creant una polifonia de veus que són alliberadores. Llavors, és també important veure que les actuals manifestacions multitudinàries de dones és una característica fonamental del moment actual i que es dona perquè les dones en aquest moment estem ocupant espais, estem ampliant els espais, els àmbits socials de tot tipus que abans o bé estaven i estaven molt limitades o no hi podien entrar. Ara bé, el saber, el reconèixer que hi ha tota aquesta riquesa de feminisme que està conquerint espais, no ens ha de portar a oblidar que encara estem molt lluny de conèixer o d'haver elaborat totes les estratègies que necessitem per sortir de la cooperació i anar cap a la violència, per sortir d'un masclisme i anar cap a un feminisme. Per això pensem que és molt important elaborar estratègies, trajectòries, que siguin idònies per construir mons solidaris, mons de solidaritat i de cooperació. I per això es necessita, és una necessitat de primer ordre la construcció d'aquests mons solidaris. I per això és necessari que la psicologia, són necessàries la psicologia, la pedagogia i la sociologia. I també un altre aspecte que ens sembla molt important és veure que malgrat tota aquesta pujada, tota aquesta extensió del món de les dones i del feminisme, encara i el fet i a més de que va augmentant afortunadament el nombre d'homes que són cada cop més solidaris i més i que concorden més amb els plantejaments feministes, malgrat això, la majoria d'homes no volen sotmetre's, no volen perdre espai, no volen cedir a l'espai que ells pensen des d'ells a les dones. I llavors per això, o bé es manifesten clarament masclistes, perquè pensen que és normal, que és el correcte, no perquè siguin dolents, sinó que pensen que és normal i que és el correcte, o bé utilitzen un masclisme que és benevolent i que en el fons consisteix en situar-se ells en un estatus superior al que ells mateixos donen a les dones i des d'aquesta talaia de pretesa, superioritat, sobreprotegint-se, que és una forma d'infravalorar-se. Bé, això ens dona, això que acabo de dir molt ràpidament, ens dona una perspectiva general que ens permet arribar a la conclusió fàcilment de que les dones tenim molta feina a fer. Hi ha la Maria Luz Esteban, que diu algo que voldria posar-lo a transparència perquè a mi m'agrada molt. Però us ho he dit sense el que diu: hoy más que nunca el movimiento feminista es hacer cosas juntas, dejar hacer y revisar y transformar lo hecho colectivamente, todo a la vez. Torno a repetir perquè és la frase que aquesta sona molt brusca, però és molt interessant. Diu:
Hoy más que nunca, el movimiento feminista es hacer cosas juntas, dejar hacer y revisar, y transformar lo hecho colectivamente, todo a la vez. Per mi aquest és un programa molt encisador de canvi. Hi ha moltes maneres d'aconseguir treballar juntes en aquest sentit. I jo explicaré ara un treball de recerca que vam fer que anava en aquesta direcció. És una de les múltiples maneres que hi ha de poder-hi treballar. Vam fer una experiència que va ser d'una hora de duració en la que van participar 30 persones tinguent una sessió setmanal de treball i una hora de duració. Aquestes 30 persones les vam organitzar en grups de 3 a 5 persones, de 3 a 5, i vam fer que posessin en comú l'anàlisi de conflictes de parelles sentimentals que havien escrit altres joves de les mateixes característiques que la d'ells. Llegien aquests conflictes, els discutien i els analitzaven. I algunes vegades feien altres activitats per complementar aquest anàlisi que sortia de les lectures. L'anàlisi el feien tinguent en compte els fets que sortien, que explicaven els conflictes, en el que cada protagonista anava parlant, els conflictes explicaven el que els protagonistes feien, havien fet, havien parlat, havien dit, què passava, etc. Doncs en aquests tallers setmanals, diguéssim, anaven analitzant el que els protagonistes deien i feien, els protagonistes havien dit, quins pensaments havien tingut, quins sentiments, quines accions proposaven i a quina conclusió havien arribat. I si els semblava bé la conclusió a la que havien arribat o pensaven que haguessin pogut arribar a una conclusió millor per ells. Llavors, què va passar? Que al comentar aquests conflictes que els anaven comentant primer els petits grups i després els posaven en comú, mentre anaven comentant aquests conflictes, anaven escollint els participants al taller, ells mateixos i les mateixes, anaven escollint els elements que els semblaven importants d'aquell conflicte. Els donaven un significat o un altre. Els organitzaven d'una manera i traien unes implicacions. És a dir que immediatament a cada taller hi havia una gran diversitat que apareixia, perquè cada persona ho interpretava de la seva manera. Llavors, per què passa això? Tal com la Montse ja ha explicat abans, el funcionament dels models, els aspectes funcionals dels models organitzadors són comuns, però els models organitzadors també són molt sensibles a la singularitat de cada persona. Llavors, en aquells tallers hi havia la coexistència entre els aspectes comuns i els aspectes de cada singular feien que cada interpretació fos diferent i que hi hagués un gran intercanvi entre ells. I que en aquest intercanvi s'anessin succeint diferents models organitzadors que els posaven en comú i al mateix temps veien la singularitat que hi havia entre cada un d'ells. Aquesta coexistència entre el funcionament comú i la singularitat feia que hi hagués una successió de models organitzadors en els anàlisis, fins a successió de models organitzadors que els anava apropant a les persones que els anaven elaborant entre si i a les seves idees.
donaré un exemple de com, un exemple d'un tros, d'uns fragments d'un anàlisi del conflicte que va passar entre un noi, el va explicar un noi aquest conflicte, ell va explicar que vivia, que convivia en el seu pis amb una parella i que cada cap de setmana tenien el mateix problema. Ell treballava, la noia estudiava, la noia estudiant, i ell treballava. Com que es tenia que aixecar molt aviat, estava esperant el cap de setmana per poder dormir, i a més, com que durant la setmana no podia veure els seus amics, també esperava el cap de setmana per veure els seus amics. Conclusió, ell es quedava dormint fins molt tard els caps de setmana, i la noia s'empipava i s'anava a passar el sol, a passar la tarda o el dia del dissabte o diumenge, el cap de setmana, amb la seva mare. Llavors el noi es queixa perquè diu, cada setmana discutim i cada setmana és igual, no em deixa dormir i se'n va a casa la seva mare. Llavors l'últim explica que l'últim cap de setmana va tenir una gran baralla, van tenir una gran baralla, que ella, la noia se'n va anar, no va tornar, i ell es va despertar a les 7 de la tarda. Llavors a les 7 de la tarda ell va prendre una cosa perquè tenia gana, va menjar una mica i després se'n va anar a buscar. Evidentment, quan van arribar a casa tots dos, la baralla va ser molt forta. Tan forta que el noi va tenir por de que la noia, de que la relació es trenqués. Llavors es va espantar, es va posar a plorar i li va dir, que ja trobarien una solució però que no marxés. Llavors explica el noi que tots dos es van abraçar i van decidir que arreglarien la situació. Bé, llavors, quan en el taller analitzaven aquest conflicte, es van posar d'acord tots els grups, tots els petits grupets, i després quan s'ajuntaven ja els grups i s'explicaven els treballs de cada grup, es van posar d'acord amb que aquesta parella s'estimava molt. Va ser fàcil, perquè com que es van posar a plorar i es van adreçar i van dir que s'estimaven molt, doncs van arribar a la conclusió que la parella s'estimava molt. Ara bé, no els va ser tan fàcil arribar a posar-se d'acord sobre de qui era la responsabilitat del conflicte. Van estar parlant molt i cada grupet tenia les seves idees, però finalment es van ajuntar diferents grupets i van fer dos grans grups. Uns que deien que la responsabilitat era de la noia perquè tenia que deixar-lo dormir, i l'altre que deien que la responsabilitat era del noi perquè era un noi molt, molt dominant i sempre volia que ella fes el que ell volia. Aquest conflicte va dividir d'entrada molt el grup, els 30, en dos grans grups. O sigui, va fer que els petits grups s'ajuntessin formant dos grans grups, a favor de la noia o a favor de la noia. I una altra cosa que els va costar bastant va ser l'arribar a imaginar, el que deia la Montse, has d'imaginar mons millors, no? I en els tallers es potenciava molt que imaginessin solucions diferents. En aquí els va costar molt imaginar un futur que fos agradable, que pogués ser agradable per aquesta parella. Llavors, per desbloquejar aquest impàs en què no trobaven com solucionar el conflicte, els vam demanar que escenifiquessin, Van sortir voluntaris, un noi i una noia, i el van escenificar. Llavors, en el moment de la discussió entre la parella, quan la noia intentava convèncer el noi perquè s'aixequés del llit, estava molt preocupada, no sabia com fer-s'ho, perquè a cada proposta que ella feia, el noi li deia, deixa'm estar, jo vull dormir, vés-te'n, deixa'm estar, jo vull dormir. Fins que va arribar un moment que ja, impotent, en comptes d'escenificar, de seguir l'escenificació, es va dirigir al públic i va dir, així ens no hi ha qui arregli la situació. Llavors vam demanar que la signifiquessin un altre cop, però intercanviant els rols. Que la noia fes de noi i el noi fes de noia. Al principi la situació era similar. El noi que feia de noia li deia
aixeca't, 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 però li va dir tres vegades, no? I quan va veure que l'altre li deia vull dormir, vull dormir, vull dormir, li va contestar, ah sí, doncs mira, saps què, dorm, que jo me'n vaig i surto amb els meus amics. Llavors es va provocar una agitació dintre dels col·lectius de la sanificació dient això no s'hi val, està trencant les regles. Quines regles? No, està trencant les regles, això no ho pot fer. Llavors es va muntar un debat comparant les dues representacions. I en aquest debat va passar també, que va ser molt interessant, que s'anessin anessin ajuntant-se els dos grups que abans es presentaven com molt incompatibles entre ells,